El passat 21 de setembre, l'equip de Difolc repassava els últims detalls del dia. Com ja és tradició, els grups aprofiten els matins per assajar les seves danses. Tots els grups del festival van tenir una oportunitat única de ser rebuts al Palau de la Generalitat. També de la consellera de Cultura, la senyora Laura Borràs, i del conseller de Cultura, el senyor Lluís Puig, la nostra benvinguda aquí al Palau de la Generalitat, que és el palau que és la seu de la presidència i del govern de Catalunya. Benvinguts a tots amb aquesta recepció aquí al Palau de la Generalitat de Catalunya, que és per a Difolc. Un honor poder estar aquí, president, que s'ha acceptat aquesta acollida. Moltes gràcies a tots. Els grups van fer un intercanvi d'obsequis a Palau. Un cop acabat el ball d'homenatge, el Palau de la Generalitat ens ha ofert una visita a l'interior de la seu del Govern de Catalunya. I del pati dels Tarongers ens hem desplaçat fins al Parlament de Catalunya. Benvinguts a Catalunya. És un plaer per mi de poder-vos saludar. Els grups internacionals d'Itàlia, de Macedònia, de Perú, de Portugal i tot l'equip de Difolc. Un any més tornem a estar aquí al Parlament de Catalunya a aquestes 46enes ja jornades internacionals folclòriques de Catalunya, convidats com són el Festival Internacional de Burgos i el Festival Internacional de Portugalete, que ens acompanyen durant tots aquests dies i que són ja com a germans del nostre festival. Hi ha diverses delegacions de diversos països i per part meva és un honor i és un gust poder-vos rebre aquí perquè sou representant d'aquesta trajectòria de Difolc. Felicitar-vos per totes les edicions que heu fet del nostre festival. L'honorable vicepresident del Parlament de Catalunya, després de donar la benvinguda als grups, ha procedit amb l'intercanvi de records. Un cop a l'hemicicle, l'expedició ha pogut conèixer la història del Parlament del nostre país. El festival també ha tingut espai per actes culturals. La Casa de la Sardana ha acollit la primera taula rodona per parlar sobre festivals folclòrics. L'últim grup en arribar ha estat Portugal i han rebut a la seva guia amb un improvisat sopar. I per cloure la jornada, l'expedició ha pogut gaudir del toc d'inici de les festes de la Mercè.